Arriba un moment del dia. Quan les classes acaben. Els nens i nenes marxen de l'escola. I totes les portes es tanquen. Diu la llegenda que portes endins hi ha uns professionals que treballen fins que es fa fosc. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content perquè m'atrauen les maneres deixant de banda els no sé què i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixem-me tan intens no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content perquè el caliu no se'ns atura la bogeria que hem après ens fa tossir com un amor.